VIP, Avinguda Salvador Dalí. Ser campió de Lliga abans d'hora, rebre tants reconeixements per l'excel·lent campanya i l'ascens a tercera no van entorpir la concentració d'un Figueres que el passat diumenge es va proclamar campió de Catalunya davant de l'altre ascendit Rapitenca. Amb un 0-3, amb gols de Teixi, Coto i Joan, la Unió Esportiva Figueres va aixecar una altra copa per a la col·lecció. Aquest divendres a les 9 del vespre tancarà la temporada amb l'amistós contra el Chivas mexicà a Vilatenim.